Bon dia! Anem a fer un exemple de com calcular el valor dels components que formen els circuits equivalents de Thevenin i Norton. Se'ns demana obtenir els circuits equivalents de Thevenin i Norton del circuit que tenim en pantalla. D'aquest circuit suposem conegut el valor de tots els seus components. El circuit equivalent de Thevenin està format per un generador de tensió i una resistència. La diferència de potencial entre els terminals del generador de tensió és la tensió de Thevenin. El circuit equivalent de Norton està format per una font de corrent i una resistència. El corrent que proporciona aquesta font és el corrent de Norton. Per calcular la tensió de Thevenin, anem al circuit equivalent de Thevenin i observem que la diferència de potencial que hi ha entre els terminals A i B és precisament la tensió de Thevenin. Com que els dos circuits són equivalents, la diferència de potencial que tenim entre els terminals A i B del circuit proposat en l'enunciat del problema ha de ser la tensió de Thevenin. Per calcular el valor d'aquesta tensió, apliquem el principi de superposició. Per calcular la contribució del generador B1 a la tensió de Thevenin, hem de substituir la font de corrent per un circuit obert. El circuit que ens queda està format per una malla que conté un generador de tensió i 3 resistències iguales i en sèrie. Aquest circuit és un divisor de tensió. La diferència de potencial que tenim entre els terminals de cada una de les resistències és 1/3 de la diferència de potencial que ens dona el generador entre els seus terminals. Per calcular la contribució del generador de corrent a la tensió de Thevenin, hem de substituir el generador de tensió per un curtcircuit. El circuit que ens queda és un divisor de corrent. El corrent que circula per les dues resistències que estan en sèrie és 1/3 del corrent proporcionat per al generador. Aplicant la llei d'Ohm, podem calcular quina és la diferència de potencial que tenim entre els terminals de la resistència R. Sumant aquestes dues contribucions, obtenim quina és la tensió de Thevenin d'aquest circuit. Per calcular el corrent de Norton, anem al circuit equivalent de Norton i fem un curtcircuit entre els terminals A i B. Si analitzem aquest circuit, el corrent que circula per aquest curtcircuit és precisament el corrent de Norton. Com que els dos circuits són equivalents, si en el circuit proposat en l'enunciat del problema fem un curtcircuit entre els terminals A i B, el corrent que circuli per aquest curtcircuit també serà el corrent de Norton. En el circuit proposat en l'enunciat, ara hi tenim el paral·lel d'una resistència i un curtcircuit. Quan qualsevol resistència està en paral·lel amb un curtcircuit, la resistència equivalent és el curtcircuit. Per calcular el corrent que circula a través del curtcircuit, aplicarem el principi de superposició. Per calcular la contribució del generador B1 en el corrent de Norton, hem de substituir el generador de corrent per un circuit obert. Tenim un circuit que està format per una malla que conté un generador de tensió i dues resistències en sèrie. El corrent que circula per aquesta malla és igual a la diferència de potencial que tenim entre els terminals del generador de tensió dividit per la suma de les dues resistències en sèrie. Per calcular la contribució del generador de corrent I1 al corrent de Norton, hem de substituir el generador de tensió per un curtcircuit. El circuit que ens queda és un divisor de corrent, on les dues branques tenen exactament la mateixa resistència R. Per cada una d'aquestes branques circularà la meitat del corrent que proporciona el generador. Sumant les dues components que hem calculat, obtenim quin és el corrent de Norton d'aquest circuit. Per calcular la resistència de Thevenin o la de Norton, tenim dos procediments. El primer és fer el quocient entre la tensió de Thevenin i el corrent de Norton, dels que ja hem trobat una expressió. Si fem aquesta divisió, obtenim una expressió per la resistència de Thevenin o la de Norton. El segon procediment és a partir dels circuits equivalents. Si anul·lem en aquests circuits els generadors independents i mirem quina és la resistència equivalent que es veu entre els terminals A i B, aquesta resistència és la de Thevenin o la de Norton. Com que aquests dos circuits són equivalents amb el que es proposa a l'enunciat, si en aquest circuit anul·lem els generadors independents i mirem quina és la resistència equivalent que es veu entre els terminals A i B, aquesta ha de ser igual a la resistència de Thevenin o a la de Norton. En aquest circuit tenim dues resistències en sèrie que al seu temps estan en paral·lel amb una altra de valor R. Per simple inspecció es pot trobar quin és el valor de la resistència Thevenin o de la resistència de Norton. Ja hem calculat quin és el valor dels components del circuit equivalent de Thevenin i el de Norton del circuit que es proposa a l'enunciat. Ara, suposem que en el circuit que se'ns dona a l'enunciat hi connectem entre els terminals A i B una resistència RL i se'ns demana calcular el punt de treball de la resistència RL. Doncs per obtenir aquest punt de treball podíem analitzar tot el circuit que es mostra en pantalla o bé emprar els circuits equivalents de Thevenin o els de Norton.
Qualsevol dels tres anàlisis ens donaria el mateix punt de treball.